una oportunitat que ens interpel·la i que ens obliga, en definitiva, a actualitzar totes les estratègies, programes, projectes, iniciatives que permetin crear unes condicions d'entorn que afavoreixin la indústria. La indústria ha jugat un paper fonamental en la configuració de la Catalunya moderna i volem que continuï jugant un paper fonamental en la configuració de la Catalunya del futur. Des d'una perspectiva històrica, indiscutiblement, Catalunya sempre ha volgut ser un país pioner, innovador i competitiu, i aquest pacte és un reflex d'aquesta voluntat, d'aquesta vocació.